el Departament de la Vicepresidència de Polítiques Digitals i Territori va comunicar l'inici de les obres de reparació del pont que uneix les poblacions de Blanes amb Palafolls. Transcorre per sobre del riu La Tordera i arran del temporal Glòria del gener de l'any 2020 va ser l'única infraestructura que es va poder utilitzar per travessar el riu que uneix els dos municipis. Els treballs que han començat estaran centrats a posar nous sistemes de contenció. Es farà el sorrejat, repicat i reparació de formigó, la passivització de les armadures i l'aplicació de morter de reparació. Alhora, es preveu que es determinin les causes de l'oxidació de les armadures de la viga procedint a la posterior reparació d'aquesta. Les obres compten amb un termini d'execució d'un mes i preveuen diverses accions amb l'objectiu de preservar el manteniment i conservació de la infraestructura. Finalment, mentre duri aquestes obres, està previst que en determinats moments hi hagi circulació alternativa per garantir que el pas per aquest pont continuï en marxa. D'altra banda, coincidint amb les hores punta, es permetrà la circulació en doble sentit amb la mateixa finalitat. Les previsions apunten que durant algunes fases de l'obra hi haurà el tall d'un carril, amb pas alternatiu del trànsit.